La temporada no s'atura per al Fraikim Balomano Granollers, que després de la important victòria europea de dimarts al Palau d'Esports davant l'Esquirn danès, visita demà divendres la pista de l'Helvetia Naitasuna a la Lliga Plenitud Asobal. Els d'Antonio Rama són conscients que no poden baixar el pistó a la Lliga, ja que Cuenca, Lleó i Torrelavega apreten fort des del darrere de la classificació. Després de l'entrebanc a casa en la darrera jornada amb el Balomano Logroño La Rioja, la victòria europea d'aquest dimarts ha tornat a pujar l'autoestima de l'equip, que vol sumar la seva 15a victòria a la Lliga i aprofitar les bones sensacions europees. I a nivell d'embol estem a nivell de qualsevol, com estem demostrant les darreres temporades, no? Llavors, bueno, a més avui penso que encara té més valor perquè veníem d'una dinàmica negativa i quan tens un equip tan jove és... tens aquesta por, no? I aquest risc de quan entres en una mala dinàmica que costi encara una miqueta més sortir del que és habitual, però hem tornat a demostrar que aquest equip té caràcter, que té ambició, té ganes de continuar millorant i bé, ara ens hem guanyat una nova oportunitat de continuar a Europa i ja estem preparats pel que vingui. Pamplona espera el Fraikim amb ganes de prendre's la revenja esportiva de la primera volta del campionat, quan els granollerins van sumar una ajustada victòria al Palau d'Esports en el que era la quarta jornada de Lliga. Des d'aleshores ha plogut molt i la Naitasuna ha perdut una mica d'embranzida, tot i que continua sent un rival perillós i capaç de guanyar qualsevol. Un rival mític a la Lliga Espanyola i que sempre posa en problemes al conjunt granollerí, i més quan juga a casa. Els granollerins, però, es volen agafar les sensacions davant l'Esquirn i el fet d'haver deixat enrere un mal moment de joc que va propiciar dues derrotes consecutives, amb Logroño en Lliga i amb l'Sporting de Portugal a la EHF European League. Demà divendres, a partir de les 8 del vespre, el Fraikim tornarà a la Lliga amb l'objectiu clar de mantenir la segona posició de la taula.